Benvinguts a una sessió més del Maig Aranès. Vam fer fa uns dies una conferència del professor Gargallo, que ens acompanya avui, i avui ens toca la Mariona Miret. Perdó, sí, Mariona, perdona, he dubtat d'últim moment. A veure, la Mariona, estem buscant gent que sàpiga, que ens pugui explicar la situació sociolingüística no només de l'Aran, sinó també de l'occità, i la Mariona és especialista en processos d'extinció lingüística, els coneix, ha vist de prop la situació a Sardenya, segons tinc entès, i el tema de l'occità fa temps que hi treballa, és graduada en Filologia Catalana i Occitana per la Universitat de Lleida, per tant coneix bé el tema, i després a més forma part de diverses entitats, forma part representant de la Missió Internacional de la Chambra d'Oc, que és una associació que promou l'occità a les valls altes del Piemont, i a més ha treballat a la delegació de la Diputació de Barcelona a Brussel·les i a la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat. Per tant, és una persona que es dedica als temes lingüístics i que avui ens explicarà la presència digital de l'occità. Doncs res més, endavant. Si cal afegir alguna cosa, doncs ja ens ho diràs. Gràcies. Moltes gràcies. Merci Pla per aquesta presentació e merci Pla a la Universitat de Barcelona per m'invitar per parlar de l'occità, que és el que m'agrada de mai, e a Teresa especialment per la maniera de les paraules i l'apreciació per això que feu. Vau parlar en occità, vau emplegar la variant que mai coneixi oralment, perquè quan vau en italià parli aquello d'italià, perquè és la que escuti i la que sabi, que és un poc com l'andalús per lo català, i l'aranès l'emplegui sustot de la maniera escrita, doncs vau parlar en occità referencial. Mercedes Trevengus de m'escoltar. He causat aquest tema, però penso que vau parlar també d'altres causes, perquè dins d'aquest moment, même l'humitant digital és un poc difícil per jo, doncs vos vau explicar per què. Anem a començar per els mallums socials. Jo he treballat força sur Twitter dins els anys passats i pas tant dins d'altres mallums socials. M'imagino que vosaltres avets d'altres mallums socials, que emplegats a Facebook, Instagram. Què és que emplegats vosaltres un poc per saber els vostres mallums? Twitter, Facebook, Instagram. Que n'hi ha d'altres, me sembla que encara aquestes són força emplegats. YouTube, d'acord, Discord. Dins l'humitant occità hi ha força de monde, veleu pas tan conegut, però la persona per de referència sus YouTube és el Parpallo Blau, el Gabriel Pelissú, que ha aquesta cadena per los que empleguen el català és compte, canal de YouTube, i fa de vídeos de força temes, és un influencer 360 graus perquè fa un poc de tot. És una referència, l'he apel·lat el fenomen youtuber. El pren força de temps a fer de vídeos amb de subtítols dins un film de llengües majoritàries, també el castellà, l'anglès, el francès, el portuguès. Donc, el seguís damunt de tota la planeta, perquè la seva toca és d'arribar al mai damunt de possible. Donc, ell fa els vídeos en occità, parla, clar, amb de bona il·luminació, són de vídeos atractius visualment, però va pas canviar la llengua, el que va fer perquè el món que escuta la llengua e pos que llegir dins d'altres llengües per escoltar la musicalitat de l'occità i també de l'aprendre. E d'haver de contingut audiovisual, perquè hi ha bastant de creadors productius en occità que fan de vídeos d'un film de causes i també convido damunt d'altres llengües, del friülà, del sard, del ladí, donc viatjo i també fa de contingut amb d'altres persones i de col·laboracions. Jo havia causat Twitter, m'he estat un poc per astre,
perquè havia un Facebook personal, havia Instagram, diguem que del costat de les idees Twitter m'agradava perquè és tot curtet, és a dir, de fer com de titulars de la premsa i de fer passar idees sense tant d'altres causes al costat, és a dir, de se concentrar sur el discurs, això que m'interessa força per les llengües. Aquí però que penso que és una eina poderosa per rendre visible l'occità, nos comunicar, suscar col·lectivament, perquè podem pensar solets, però si metem les idees, fem de mallums, de filats, on el món pot participar, nos engatjar, nos amusar, veleu a copes tant, és l'endret Twitter pas per s'amusar, però tot un també, era la meva idea, e fer tot això en llengua nostra. Fa més o menys un any i mig he presentat un projecte a un concurs de l'Euroregió, que me sembla que l'he votat així, no? És mai endavant? Així. Aquest concurs de l'Euroregió per d'influències del català i l'occità. L'Euroregió, si pas la coneixets, és Catalunya, Baleares e la regió Occitania, en França. Pas tota l'Occitania grande com a país, com a nació, però s'han reduït com a regió Occitania. E aquí, ara em faig també el segon concurs, ja, aquesta era la primera convocatòria, i diguem que he pensat, bé, jo que soy sus Twitter, vau veure això que feu, perquè feu de causes, prepaus d'idees, feu de retweets, però he pas jamais suscat a d'objectius concrets, e soy anat enrere per veure en pau si hi havia de causes de poder tirar de fora que eren importants, d'objectius. I he vist que n'hi havia més o menys 6, fer conèixer un gran public de curiositats amusantes sobre l'occità, normalment en anglès, més també en català i en occità, informar sobre esdeveniments occitans, esdeveniments de llengua presencials en línia, si és que a Lleida, a Barcelona, dins d'altres endrets, com el Premi Ustano, que vos ne vau parlar après, de conferències de llengües com d'ELEN, europees, de causes que se passen lligades a la llengua que pensi que el món cal que ho sàpia. Enriquecer el debat global sobre les llengües indígenes en difusant i internacionalitzant la realitat dels territoris de Llenguadoc, és a dir, debutar d'idees del món que penso que susco en Llenguadoc i que, veleu, perquè coneix un pa l'anglès, se pot pas arribar al món internacional. És el francès, veleu, la llengua mai internacional de l'ús que parlen occità, perquè és França el territori més gran, però el francès és pas parlat per tot, doncs pensi que l'anglès l'emplegàs ha estat una causida, també d'un moment de ma vida. Ara, veleu, l'emplegui un pau menys, però sus Twitter m'agradava d'arribar a tot el món d'Amèrica del Nord, d'Amèrica del Sud, de pobles indígenes que saben també aquella llengua, que ara és una llengua mundial de comunicació. Aquí. Les altres toques també són lligades a tot això, vau pas me concentrar. Em faig, per exemple, aquest compte, aquesta cadena Eurodigital Lang, on hi havia d'activistes que cada setmana eren de llengües diferents i prenien el compte per tuitar sus això. Donc, per fer conèixer la seva llengua una setmana, això que és, on se parla, això que se passa sociolingüísticament, de mapes, de cartes, de donades per informar. Hi ha hagut el plaer a aquest estat fa ja quasi 2 anys, 2022, en setembre, per parlar un pau de l'occità. Rising Voices són força pla al nivell de les llengües indígenes de tot el món. Desencusi perquè hi ha de cots que les meves diapositives han d'anglès o de català, perquè eren de captures de pantalla d'altres conferències o de Twitter. Per jo el que és important és influenciar, és crear d'atracció, és a dir, crear de contingut que interpel·le, que el món se posi sentir interessat a això, els joves i noves audiències. És com dir si incloguéssim el màrqueting al nivell del discurs, perquè se'n pogui, se'n pas gaire de món, se'n poc món, i havent de causes força interessants que el món hi pot pas arribar si parla un pa la llengua, doncs anem a explicar al món com se fogués a l'hostal amb amics
di una maniera, di far passare la passione per la lingua di maniera di una persona, di una maniera amigabile amb altre persones e evidentemente di també partagiare ciò che fanno gli altri, ciò che fa il mondo della mia generazione, che creo dei contenuti di qualità come lo Gabriel Pelissù di una maniera inspirata, so che dici, perché podem creare delle cause di tutti i giorni, ma hi ha dei cops che hi ha dei vídeos que amb força visualitzacions, hi ha dei causes que dices perché aquest contengut m'ha agradat e d'altre bastant. Donc, punxassos acò, és estat, ha saltat. Ha saltat de causes, per què? Bon, acò anava així, desencusats. Acò era així. Donc va aquí. Per aquell premi mi sono presentato e per la categoria d'individuals hi havia mai de categories d'associacions e tot això. L'han guanyat de monde que coneixem, força de monde de Catalunya, hi havia el Ferriol Massip, amb el podcast País Invisible, hi havia el monde de la Val d'Aran, els joves que han creat de contes per parlar de l'aranès, que són estudiants me en faig de contingut de qualitat, i Arieu, i en la categoria individual ha guanyat el Gabriel Pelissù, el primer premi, el Parpallo Blau, que vos faig veure la seva cadena de YouTube, i jo he hagut el segon premi. M'ha faig plaer que reconeguessin això, i ara ne parli per dir, ok, això que faig, havia una toco, l'he reconegut après, i après també he començat a buscar i us vau explicar après qual és el moment on te sui amb els llums socials, perquè és pas tan èxit dins aquest moment. La meva relació amb els llums socials és un pau contradictòria. Pensi que la de tot el món està bé, més anem a parlar. Així hem anat a Toulouse a recollir el premi. Hi havia força de joves amb força d'idees, també per el català, evidentment. I ara vau parlar dels logicials lliures, perquè en occità també n'hi ha, més són en pau menys emplegats, com en català i com en totes les altres llengües. Això diguem que ho volia tocar perquè és una causa que coneixo pas gaire i volia demandar a amics que coneixen sus això per què és important d'haver de logicials lliures, que són de llums socials també, però força menys emplegats. I ahir faig un missatge al meu amic Adrià Martín Mor, que és dins aquesta sala, i m'ha sorprès perquè sabia pas que seria vengut, per li demandar per què és tan important d'emplegar de logicials lliures en occità, i m'ha explicat un pau per què era tan important. Veleu après vos ne pot parlar i explicar demà, i me diuen que l'idea me sui instal·lada sus el telefonet Mastodon i Discord, i evidentment existeix damunt de dins aquells llums socials. Són menys seguits, me diria que veleu sus Mastodon, que és un tipus de Twitter, sembla això. Hi ha una tresena part del món que hi ha sus Twitter, i veleu, hi ha mai de món occitanista que emplego això perquè les minories som interessades a de temes minoritaris, també. Donc hi ha una certa consciència sus l'emplec dels logicials lliures. Sus Discord, pas encara hagut temps d'entrar, me diuen que l'idea és que hi ha l'èmfasi dins la seguretat i dins la privacitat i la participació dels usuaris, és a dir, se permet la modificació del programari, és mai ètic, depenent pas de l'autorització de grans companyies o de grans monstres que fan de decisions al delà dels usuaris, com Elon Musk i tot això. Donc volia un pau explicar això. D'aquí me semblava bastant important assenyalar d'usuaris dels dos comptes, me diuen que ne podem parlar après. És un tema que volia explorar perquè lo coneixi bastant, però si parlem del mitjà digital podem pas oblidar que això hi és també, perquè si som de minories i emplegam de causes de majories, hi ha un pau de contradicció de cops. Me veieu, de cops que en pensi emplegui l'anglès, de llengües majoritàries, de llengües minoritàries, i a tot estem una dansa, així que me fa tot estem pensar. De podcast, evidentment, ne coneixem el País Invisible, Sons Occitans, de l'Anna Geli. Hi ha de contingut cada cop mai sus internet per poder escoltar, per aprofundir
sabi pas, no cal pas estudiar musicologia, perquè avem aquest podcast per viatjar per tota Occitània o escoltar de musica, comentar amb l'història, per què les cançons, qual és el seu missatge. Penso que és força important el treball que faig. Evidentment, també el País Invisible amb de vídeos, és a dir, pots viatjar per el País Occità en català i has pas besoin de saber la llengua, has pas besoin de viatjar, perquè hi és ja. Hi és ja tot, és força engatjant, em faig 2 assajos ja, pensi que la 3a és en tren de ser registrat, donc força important. Del costat italià, perquè com sabeu ja heu treballat també amb la Chambre d'Oc, hi ha hagut l'idea de... Dicen que d'aquell costat hi ha damunt que reviro en occità d'obres importants de la literatura italiana, com Luigi Pirandello, la Divina Commedia, e ho button tot su YouTube, normalment fan de recitacions força simples de lectures poètiques e les button su internet e de cops hi ha també de creació. Donc hi ha aquell costat d'escoltar la llengua de les balades dins d'obres de la literatura italiana que són vengudes internacionals. També. Donc me semblava important de vos assenyalar, és Sus Precker, contes del de dins, 16 contes clàssics de la literatura europea revirats en llengua occitana de Pere Anguilante e elegits de Dario Anguilante. Que Dario Anguilante ha una voz força pregunda, que quan legis és també sexy, donc és un plaer d'escoltar les persones que han una voz que te fa encantar, perquè ho escoltes d'una altra manera, no? Donc vos consello això. I del costat personal hi ha d'altres causes que jo agaci i pensi que un te metes l'atenció definís força qui sios. Sios so que consumisses. Donc jo he desplaçat fa un pau de temps l'atenció dels llums socials de tot el món, d'Instagram, Facebook, Twitter, a d'altres causes en pau mai, diguem, pitjotos. Hi ha hagut un esdeveniment de massa important que és la sèrie, és la primera sèrie en occità que ha estat mostrada sus France 3, France TV, pensi que és France 3, pensi que és el mateix. Hi ha 6 capítols, me sembla. Sabi pas se l'avets agachat, cal son que fa un conte sus France 3. Hi ha també de subtítols en francès, donc és un canal gros per al públic francès que ara pot escoltar la llengua. És una sèrie força realista perquè és ambientada dins el món real, donc hi ha tant de francès com hi ha d'occità, i el primer cop dius, soy venguda així per escoltar occità. A part d'això, és força ben fatxo, us l'aconselli. Això és faig d'Amic Bedel, que de col·lectius audiovisuals que en Occitania és aquesta persona així, faig de films pendent de decennis en Occitania, és pla interessant. Hi ha una altra causa que és Ogbod, que és una plataforma de continguts just demanda, imagini que seria en occità, com Netflix, me força mai pitjor perquè en occità hi ha bastant de films, i han començat a fer també de films d'animació. Hi ha Cyrano de Bergerac, de persones enregistrat, amb un occità plabel, és a dir, Cyrano de Bergerac de la manera poètica, o pas tant de prosa, és a dir, han ensajat de fer una obra grossa, i el Poble Lup és el darrer que he vist, era l'hostal, era hivern que fazia fred, de cop, si és deprimit, que l'activisme lingüístic és difícil i tot això. Soy anat a cercar aquest film, he vist el tràiler, m'ha agradat força. Après el film he hagut de lagrimes, perquè és un film fort emocionant i l'he pogut veure i escoltar en occità. So que dins el món modern hauria jamais imaginat. He el privilegi d'agachar un film que tot el món ha pogut veure en francès, anglès, espanyol, en occità, de lo comprendre i de m'emocionar amb l'occità, amb una obra d'una gran creativitat, perquè visualment és impactant aquell film. Cada cop de mai els films d'animació per els mainatges són mai atractius per tot el món, i aquesta especialment una història força interessant. És una cadena, una plataforma de pagament, Ogbod, se paga pas gaire, pensi 5-6 euros al mes,
Evidentment, els professors ho poden emplegar per mostrar els mainatges dins les escoles de films. Hi ha aquestes persones que se sonen Kuntom, que és una associació en França que fa de doblatge en occità. Volia anar a la seva formació, que devia ser en debut mai, me l'han cancel·lat. Donc, la meva idea estava dins el futur de poder venir a doblatriz de films en occità e voleu de portar de films d'altres minories. Sai pas, havia l'idea dins el futur d'aquell film euskera, Irati, sabi pas si l'avets vist, que seria bel de lo doblar en occità. Evidentment, en català també, me dizem que si el doblatge havem de dubtes de ser dins altres tradicions, devem doblar els films o devem los subtitrar. Per les llengües minoritàries és un altre drallo, perquè te permet d'escoltar la llengua i és pas gaire faig, doncs és una manera d'hi anar que pensi és important per les nostres llengües i per l'occità també. Donc vos conselli d'aquest costat audiovisual passunque de podcast, de YouTube, de mallums socials, més evidentment d'històries lungos que te poden emocionar, de t'emocionar en occità, de te far volegar de causes de dins. Això que és important per ell. Això que vos dic jo de si so que consumisses, benvinguts a l'economia de l'atenció. Dizem que és això que fa un poc de temps que hi pensi, perquè quan he rebut aquell premi com a influenciaire, he ensajat de veure això que volia el món, el públic, i he començat a fer mai de contingut d'això que semblava que el món volia. És quan hi ha hagut el moment que Elon Musk ha comprat Twitter i tot això que fas jo arribava pas al món, és a dir, fas jo contingut d'un tipus, havia pas de visualitzacions. L'algoritme ha començat un poc a fer pensar al món ha de sens de crear de contingut, a com va arribar a les persones, o cal fer un màster en algoritme. M'ha un poc desorientat, perquè havia el vam novel d'haver hagut el reconeixement del món occità, però el que fas jo hi arribava bastant al món i, evidentment, hi ha força d'esforç darrere de tot això. Donc, me soy un poc pausado. Hi ha un moment que hi faig força trop de contingut i després he arrestat, també perquè la meva sanitat mental era lligada a tot això, l'activisme, d'empell on te crees el contingut, és a dir, de l'espai personal de com sos tu, après això a un servei dins el contingut. Donc m'ha calgut m'arrestar i veure un poc el que és. Això hi faig de captures d'escran. Hi ha mai de 200 milions de creators que competeixen per un percentatge del mercat. És normal que hagin de desfises per arribar a la seva audiència, al seu públic, i de la fer créixer. Qual és la solució? És pas de crear mai de contingut. Justament, crear de contingut per l'algoritme porta al col·lapse del contingut. Donc, dizem que el món vol diversificar el que creo, les temàtiques, però sento la pressió de seguir el que vol l'algoritme. Donc, sembla que el mercat és una força més gran que el públic, perquè vols fer d'argent, força de creatures grosses, els que te demanden de fer això. Amb l'occità havem bastant aquest problema de l'argent perquè és bastant seguit com per fer una carrera soleta de les persones que te segueixen suls mallums, doncs és força mai la passió i l'activisme. Mas tot un al nivell d'arribar al teu públic o que ha un fort impacte això. Donc per això vos ne volia parlar. I ara, si volets, podem passar a les tecnologies lingüístiques, que és un altre costat dels desfises digitals. Segurament coneixets el Congrés, que és, diguem, l'associació més forta al nivell de creació de tecnologies digitals. Havíem començat amb el Dicodoc, que és un multidiccionari dins força de dialectes. Ara me sembla que hi ha el lengadossià, el gascú, el limousin, el vivaro-alpenc, i cada cop cerquen n'emetre d'altres. Se poden cercar en l'auvergnat, me dizem que és un dialecte un poc menys visible dins l'Occitania. En faig també una reunió recentment, fa més o menys qualques mesos, a Turín, amb el món de la Chambra d'Oc,
per ensajar també de butar de dins per eslargar aquest diccionari els diccionaris ja presents del costat italià. Donc, és també una causa que continua d'aglutinar, de mettre en sem de recursos que existissin ja, i hi ha tot d'altres causes, l'Utermoc, de terminologia, l'Uverboc, l'Expressoc, un pau de tot per jugar amb la llengua, même de recursos, activitats pedagògiques, l'Upendut, que seria el penjat en català, memory, anagramos, és tot, hi ha meme també, com me sembla força risolier, una eina per crear de mots de persones inventats, és a dir, si és un escrivaire, vos faire en romà en occità, que semblen fets amb la fonètica occitana, és a dir, segurament han pres l'intel·ligència artificial per crear de noms inventats, però que hauran una autenticitat. Com me sembla també fort pla, força interessant, el congrés ha un pau de tot, hi ha un clavier pels telefonets, és a dir, si vols cercar de viure en occità, pots instal·lar cos el telefonet, correctors ortogràfics. Aquest projecte que havíem fet força d'eines amb d'argent europeu del fons FEDER, Interreg POCTEFA, ho havíem fet amb aquest Linguatec, que hi havia també el País Basc, hi havia els aragonesos, és a dir, era pas que l'occità, però les llengües de frontera dels Pirineus entre Espanya i França, que ha permès de fer força d'eines, pas que per l'occità, però també per les altres llengües. I ara s'ha aprovat el segon Linguatec Interreg POCTEFA, d'on continuaran d'alargar, me sembla que també el Consell General va hi participar per prendre d'argent per investir en els que saben les tecnologies lingüístiques i poder complexificar això que han ja començat. Boots és una eina de síntesi vocal en occità, sabia pas si la coneixets. Araino és també un altre projecte important, hi ha hagut de maratons de llengua aquí per fer que la tecnologia comprengui i parli l'aranès. Aquí hem fet la Marató de Butses, és una associació de Barcelona també que creu ACO, que fan força de tecnologies lingüístiques. Revirado, que és un traductor automàtic entre el francès i l'occità, i que existia pas en el món del costat francès d'Occitània, demandava una cosa fa força de decennis. Sobretot també per les webs, per els sites web, perquè hi ha força de món que vol haver de sites bilingües, occità-francès, però en pas l'argent o el temps de ho fer, i això ho permet. Aquí. Dins mai de dialectes, passum que l'occità normalment fan el gascó i el lengadocià. I del costat occità d'Itàlia són en train de recampar tots els diccionaris que hi havia en paper, que evidentment cada persona que la faig del seu vilatge la faig dins el seu criteri. Donc havíem començat amb l'idea d'emplegar 5-10 anys per recampar aquests diccionaris, però hem vist que han besoin de mai de temps perquè els criteris per los unificar és un treball grandàs, perquè cada un ha causit la grafia que volia. Donc l'idea és de crear un gros diccionari en línia de l'occità alpí, l'occità que dius un alpenc del costat de les balades, també del diccionari franco-provençal, que és una altra llengua que se parla en Piemont, i una cosa és bastant important, sé pas com vaig de temps. Són les 6, ok. E aquí, dicen que el meu punt de vista és que havem força d'opcions d'emplegar per nos ajudar, però normalment havem pas gaire de consens sobre on volem anar. És a dir, qual és l'objectiu de les tecnologies? Per què volem que les tecnologies dins la nostra comunitat? Són que per haver mai d'eines per als professors és suficient al nivell sociolingüístic perquè volem emplegar aquelles eines, és a dir, causir les que no servissin per d'objectius és el que ens caldria fer, pensi. De desfises n'hi ha força. L'homogeneïtat de la comunitat lingüística, evidentment, sent totes
l'un dels altres, Occitània és força grosso, el monde que li cal se veure en persona o qualques cots landing de camps, de se recampar, com a l'escola occitana d'estiu, dient que és difícil d'haver una consciència de comunitat si el món és l'un dels altres, va aquí també perquè haver de llums socials és important, pensi, perquè hi ha damunt de que Beleu és solet al seu vilatge parla occità, perquè el món l'ha arrestat de l'emplegar, però hi ha un telefonet que se pot crear un fals sens de comunitat, almenys digitalment, doncs és important això. Me diem que a nivell de decidir això que vos dic jo, vers on volem anar com a comunitat, hi ha pas una homogeneïtat, hi ha tot això de contrari. Hi ha pas de parlants monolingües d'occità, això que fa tot temps un pau d'hegemonia o d'ideologies lingüístiques del francès, majoritàries, pas gaire de webs en occità, el món si hi ha pas gaire de contingut, volem haver mai d'opcions possibles en italià o en França o en faire en francès o en italià. Pas totes vivim en Catalunya, que avem una situació força privilegiada al nivell de la llengua, doncs això és important per l'ensems de l'occità, perquè el món que es dins aquests territoris ha d'altres preocupacions i la llengua és dins un estadi força mai minoritzat. Això és una altra causa, el món que demora dins la muntanya. En italià, les valados són d'autos valados de muntanya i són força despoblades. Cada cop de mai, doncs, el món va dins les viles i après els problemes que hi ha són força lligats a l'economia, al turisme, a de causes lligades a la despopulació. Donc, les tecnologies de la llengua ven après, perquè si hi ha mai de munt, mai de joves dins els vilatges, hi ha mai de besoin de crear de causes. Però si la teva comunitat pròpia se'n va, i sobretot els joves, diem que l'energia vital se'n va vers cercar que el món se n'ane pas. Imagini que dins d'altres comunitats també, però en italià especialment. Donc, això me sembla important al nivell de que veleu dins la plana en França, en Catalunya, hi ha d'altres realitats que s'impausen i fan que hi hagi un altre joc de cartes disponible. Va aquí perquè pensi que els activistes de llengua i influencers han un rol de crear una altra realitat sus internet vital, creativa, de crear d'esperança i de contingut atractiu de màrqueting per parlar que les llengües som de models de llengua. És a dir, si hi ha tota una varietat de persones que són atractives a els mateixos, el món dirà, uau, Gabriel Pelisson, que fa que les causes, uau, Mariona, veleu vol parlar que la llengua, no? Encara millor si hi ha d'altres etnicitats també representades, no? El món deu se poder sentir representat dins els influencers. Bé, ne podria parlar per duros. Al de la del mitjà digital, què? És a dir, sabem pas de revitalització lingüística, sabem pas d'activistes, de polítiques lingüístiques, de món que fa de causes, hi haurà pas de gust que podrà emplegar aquelles tecnologies. És a dir, havem besoin de món que lluita per la llengua, per la parlar, per la revitalitzar, per crear de recursos, per d'ensenyaires. I això de contrari és també veritat. La tecnologia, se la vem, ajuda al món que fa la revitalització lingüística perquè mai d'aisinos per pas emplegar tot el temps del món per escriure la llengua, correctors, tot això fa la teva vida mai fàcil per emplegar els mitjans digitals. Donc, és una causa que va dins els dos sens, per ell. Així hi havia una animació que s'espafaccia, però aquell flu dient que era tot interactiu i sortició de l'escran. Més pas arribat. I va aquí, al de la tecnologia, què? La comunitat. La comunitat i la realitat. Justament, dins el món occità, un dels valors mai forts és la convivència, que venia de l'època medieval o dels trobadors, era definit com aquell art de viure en sens, en harmonia. I la meva generació, el món de jove, dins aquest moment, ha força besoin d'això. Pensi pas que nosaltres, totes, me diem que ara la meva atenció i l'atenció de força de món és passada del mitjà digital
això que appelli il microactivisme, és a dir, pas que fas d'activisme dins el militant social, ma també dins la tua vida vidanto e din cada interacció de la tua vida amb les persones que trobes. És a dir, és una causa a força de nivells, justament perquè si hi ha pas de comunitat lingüística, a cal públic serveixen les tecnologies lingüístiques. Qui anem a influenciar si hi ha pas de comunitat? La comunitat és en train de morir, la llengua. La comunitat és viva, però cada cop hi ha menys de parlants. Donc, anem a veure també això perquè és important. Hi ha un projecte que se sona dolor de llengua, és a dir, les emocions negatives que veiem per la pau, les emocions de frustració, de ràbia que vivim quan la nostra llengua és més pesada i quan devem Penso que la dolor és el patiment, perquè la dolor ne podem haver, però el patiment és lung dins el temps i ho devem afrontar perquè ens informa força cops dels nostres besonys. Donc, és tota una causa lligada al trauma, que penso que és força important i que ara me vol centrar sur això. I també per això hi faig una retirada l'any passat, en janvier, per activistes de llengües minoritzades de la península ibèrica. Penso que el català i l'occità, evidentment, l'aragonès, l'euskera, el galicià, són venguts 16 joves, més o menys del nostre age, però hi havia també de munt de més gran, i havem partatjat totes aquelles preocupacions i havem fet comunitat al nivell informal. Aquella causa de se sentir reconegut dins les paus, les dolors, jo me venc a cada cop que podi pas parlar la llengua, cada cop que ven un parlant d'espanyol i la més preso, cada cop que hi ha una força de frases que són dins la nostra textos instal·lades dins el programari del CAP que ens fan reactius, força cops a la realitat lingüística i podem pas, com heu influenciat, d'empèi un endreig dins la realitat, però dins la pau d'això que deveria passar. És la meva llengua mort? Veleu, dins el nostre cop és ja morta. Havem ja fet aquella realitat, veritat. Donc, explorar tot això, que és dins l'inconscient, dins les paus, és pas força èxit. És això que diuen en anglès, disenfranchised grief. És un dolor pas reconegut socialment, és un tabú parlar d'aquelles emocions de la llengua. Tot un hi són, perquè quan el món fa de queixos i parlo als altres, m'és vengut aquella experiència i és de dins tot això. Donc, la meva generació ha besoin de parlar de tot això i dins aquella retirada vam fer un pau això. I ne volia fer un altre vers novembre d'aquest any, del costat un pau més terapèutic, és a dir, de localitzar les emocions dins el cos i cercar d'anar a veure, a treballar sur això. És a dir, com si hi haurà també un psicòleg, un terapeuta, i treballar encara un pau mai, pas del costat mental, però del cos. I això també és una causa que ne podi parlar per duros, però és pas l'idea d'aquesta conferència. Un pau, la inspiració d'això és contrapastant la teva capacitat intel·lectual, més la capacitat de gestionar emocionalment les circumstàncies de la teva vida. I això és també per la llengua, és tot un ensems. Evidentment, això per què? Perquè som de munt sensible, som de munt que avem un cor i que aimam la nostra llengua. Si no, hi hauria pas tant de força així a damunt que ven escoltar els altres parlar i perquè si estic lligat a la teva llengua. Perquè dins la dolor hi ha també la joia i l'amor, són lligats. I hi ha de cops força també que ens permetem pas de celebrar la nostra llengua i el plaer de la parlar perquè som a la revitalitzar, a fer d'activisme, a fer de causes, a treballar político-lingüístic i tot això. Donc, havem pas un espai de cops per nos celebrar, per sentir verdaderament el que se passa. Donc, per ell és important de crear aquest espai. I per acabar la conferència us volia parlar de la retirada d'activisme sagrat i del Premi Ustano. Per què? Perquè són experiències on pensi que se crea força de vam i d'espert col·lectiu. Vengui de Montenegro la setmana passada, dins aquest retir que se sonava Sacred Activism, era tot en anglès. Era l'idea de ligar l'espiritualitat i l'activisme. Mas veleu, per ne parlar mai èxit, fer l'activisme una causa conscient. És a dir, justament, aquesta causa que fem és pas que hi ha una activitat acadèmica
mental, hi ha força de causes lligades. El moment que ens acceptem de la nostra vida diem per què volia fer això, quals són les emocions, quals són els mecanismes, i també diem que és una causa sagrada. Jo penso que com totes les activitats les podem veure d'un altre punt de vista, i doncs vos sabia pas explicar, us volia fer veure en Paula les imatges perquè havíem buscat encens, havíem dansat, havíem cercat d'aisinos per nos regenerar, perquè l'activisme força de cops és fatigant, hi ha damunt que deu prendre un pas endarrere, de cops tornar a l'activisme. Meme jo l'any passat era un pau a dir deixi això per tostem, no. Bé, l'idea és que se t'agrada o lo deves pas deixar, me deves haver una energia sostenible. I això te cal conèixer te mateix, perquè es passa que la comunitat i la llengua que se passen causes de fora. Hi ha damunt de dins d'altres activismes, el canviament climàtic, el feminisme, tots tipus de discriminacions. Evidentment que el món hi ha de causes de fora que se passen, però com les gestim, com les fem reciclar per continuar dins l'activisme d'una manera tranquil·la és important. I se trobar per parlar de tot això és important. I dins aquesta retirada hi havia més o menys 25 persones de tota l'Europa. Jo sabia pas que anava a trobar, però hi ha hagut força d'europeus i 6 joves de Palestina, per exemple, que ens han parlat de la seva realitat. Dins aquesta imatge s'hem anat a les Olivieres a celebrar el memorial de la Nakba. Après d'això hem fet un sopar a la manera palestina, han cuinat de causes palestines i han fet una conferència on han mostrat el que és la normalitat en Palestina, és a dir, la seva experiència quan eren pitjots i doncs pas el que veiem dins les novel·les, dins la televisió, però el que ells consideraven normal, però evidentment quan tu dius amunt d'altres països democràtics, dius això és increïble, això és completament fora, això és un estat, una guerra d'en país tostem. Donc, aquelles experiències que te permeten ligar el que veus dins la televisió de persones reals amb emocions que són preocupades també a les llengües, perquè totes havem partatjat del nostre activisme. El meu era bastant ligat, ells són activistes per Palestina i per d'altres causes. Hi havia 6 persones, hi havia damunt que lluita per els rius de Montenegro, és a dir, contra la corrupció, contra la contaminació dels rius, és a dir, damunt que cada un lluita per la seva causa, però que són totes preocupats a canviar el món. Donc, aquella preocupació extra hi ha de causes d'així que ens han ajudat. Per això hem en Pau cercat com podem fer això pendent mai de temps i mai regeneratiu. També per la planeta, perquè estem dins les viles, estem a consumar de recursos, estem dins el capitalisme, és a dir, estem dins una roda que és fàcil d'agachar i de veure tot el que se passa, com ho anem a fer, el món és fotut. Donc, l'idea de la retirada era de dansar amb això. Som fotuts, però dansam, perquè la vida hi ha força de causes a apreciar. I també l'activisme pot ser una causa que aimam, una professió, una activitat que ens importa, i ens importa tant justament perquè pensem que és sagrat, que la missió de voler canviar el món, que cada una una pitjota semença de dins nostre, el volem soñar, el volem cuidar. I aquí, hem força soñat, hem força somiat, hem menjat, hem dansat. Ici hi havia Leon, que és d'Holanda, que diia que les aisinos havets de besuny per l'activisme sagrat. Ja vam fer un pau d'idees ensem per buscar. Hi havia força de causes, força mai de causes de això que pensava, perquè evidentment penso solet a qualques idees, penso en 20 persones i dius, pot encara continuar un altre any amb força de noves aisinos i de munt amb qui pot parlar que s'ocupen dels rius de Montenegro o hi havia un altre femno de Sarajevo, de Bòsnia, és a dir, hauríem pogut fer cada ser una temàtica de pobles oprimits, no? Els Balcans havien també les seves guerres i aquesta retirada se passava a Montenegro. Hi havia un pau de com fem a prioritzar les lluites, qual és la més urgent, són
tutos urgentos. Jo he pas hagut l'espai per parlar trop de lengo, perquè era pas programat, me n'havem parlat informalment amb totes. Havem fet un espai per fer de vídeos i partatjar de recursos, de webs, dels nostres mallums socials perquè tot el món se senti valoritzat. Perquè quan començo a parlar de Palestina, veus totes aquelles imatges de cops dius, bé, el meu activisme lingüístic al costat d'això és bastant important, però evidentment que és important. Donc tot això que fem és sagrat per jo. El darrer, me cal veure. El darrer és el Premi Ustano, que ne manca un mes per l'Ufaire, és del 28 al 30 de juny. És una experiència també que pensi ajuda a mettre en scène d'idees, de persones i de conviure, perquè per al món occità la convivència és important i el primer cop que he viatjat dins les balades occitanes he vist això mai fort que en Catalunya. El món era força... La benvinguda è stata l'accoglienza força calorosa. M'havíem ja parlat d'aquest Premi Ustano que se feia fa força decennis. El primer cop hi soy anada era en juny de fa 5-6 anys i après cada any ja he decidit de col·laborar com a part del comitat organitzador. És un premi, doncs hi ha de munt que vam premiar, reconegut per dar la seva vida a la seva llengua, d'empeny força de disciplines, polestre la literatura, perquè el premi és nascut com, se veig així, escritures en llengua maire, és a dir, era un premi literari a la debut, però après s'ha eslargat a la música, al cinema, és a dir, hi ha encara un gros component literari, però hi ha també de performances, de passejades literàries, en convivència amb els artistes, hi ha força d'improvisació al de dins del programa, que és un pau fixe, que permet de magia, us devi dir. Donc, cada any que hi vau és una cosa que organitzi i l'energia me torna. És a dir, tot això que hi ha emplegat me torna multiplicat. I això, de cops, quan si és l'organitzator, és pas estem i tal. Donc, un pau per vos parlar de qualques punts, hi ha aquell costat de fraternitat entre pobles i llengües, pot hi haver de munt de kurds, del poble rom, romaní, d'Àfrica, de Burkina Faso aquest any, indígenes del poble Shuar, de Sud-amèrica, bretús, frisons. Me veus que totes havem les mateixes problemàtiques. Donc, havem enveja de partatjar això i de dir, nosaltres està bé, això nosaltres està bé. Donc, les problemàtiques són les mateixes, même dins d'altres cultures. I se crea aquella enveja de dir, justament, com a pobles oprimits, havem besoin de sensems. Sem mai forts, se sem en sem, i havem bastant de temps, normalment, cada una de les seves realitats territorials per se trobar. Donc, quan se trobam, ven fora aquella enveja de se celebrar. Donc, hi ha aquest costat internacional i aquest costat de fer una vacança, perquè el Monviso, hi ha de fotos així, és aquesta muntanya que dins aquella foto era un pau amb de nívolos, és un poble d'alta muntanya, Ustano, de 50 habitants. Donc, és quasi el darrer poble de la Valpo, on tenéis aquell riu, que és força conegut, amb tots aquells hostals de Peiro, i on se passen de causes de converses, aquell era Marin què? És la femna que ha representat els bretons a Eurovisió, representava la França, donc aquell any ha estat interessant que la França ha causat una llengua minoritzada per la representar, semblava per astre. Ja Ustano l'havia contactat abans que fogués demandat per anar a Eurovisió. Donc, així hi havia tant de munt de l'Utibetà que vam premiat, una femna de la Finlàndia, que se troben en la carriera, s'asseuen i parlen. En Pau diem, el Premi Ustano és això. De munt que riu, de força de sessions com aquesta, d'escoltar el món que presenta la seva minoritat, amb de mapes, de cartes, aquests problemes, aquestes llengües, aquestes causes culturals, hi ha també de danses, de cops, això depèn de les persones que volen, però hem hagut una femna del poble Even, de la Rússia, de l'altre costat de la Rússia, que sembla pas que s'hi pot arribar, i dient que així us vau fer passar, en Pau és així que se ven,
hi ha hagut un pau de flyers, de fulletons del Premi Ustano, i en aquest moment així, per exemple, érem a dansar, perquè ell era així, vestido amb el vestit tradicional del seu poble, que és un poble de força grads just a zero, d'un camp força fred, i a l'estiu ell ha causat de se vestíem a cop per nos fer veure la seva dansa, de passar calor i nos fa repetir aquests dansos que són quasi un trans, per entrar col·lectivament en trans, i nos fa experimentar el que fa el seu poble. Era tot solet, era la solet representant del seu poble dins un altre continent a fer passar també per força llengües. Ell parlava la llengua event, l'intèrpret parlava rus. L'intèrpret rus passava a un intèrpret que sap l'anglès i l'italià. El públic del Premi Ustano normalment parla força italià. I a nivell cultural hi ha un film de causes interessants que se passen. És un premi gratuït, el món pot venir a escoltar. Ho partatgi perquè, manco un mes, avem ja publicat els premiats sus el site, que és premiustano.it, i aquest any avem quedat una frase per representar la cosmovisió occitana. L'any passat avem hagut Joan Budú, una llengua on és vivo, que se pot donar vivo a tots els causos. Altres anys avem hagut la coneguda Qui ten la llengua ten la clau, de Frederic Mistral. I aquest any avem un poc canviat a les balados italianos, perquè ells havien també el seu Eric Frage, el seu Lluís Llach, que era Dario Anguilante, un cantautor que virava per les balados i recuperava les cançons que eren estats perdudes abans que la consciència occitana anés dormida. Donc, ha fet aquesta cançó que era Lo fuec és encara ús de sud la brasa, que en català seria el foc encara és viu a sota les brases. De cop este vent, que si us al·lustar a cantar de cançons, perquè del costat italià canten de cançons força pròpies. El món d'occità d'aquest costat les coneix pas. Inés Cavalcanti, que era la directrice artística del premi, ha dit evidentment aquella frase són les nostres minorances. Sem les brases, que sembla que són a passar Luca, quasi mortos, però han una força calor de dins que en el moment que vos se pot convertir en de fioc. Donc hem pensat que era la metàfora perfecta per el Premi Ustano 2024 i ara aquella cançó que era del passat era pas meme pas registrada, és a dir, dins l'època meme una minorança que havia pas de vinils. Donc aquella cançó era passada dins l'oralitat perquè pas tant de cançons pensaven a les enregistrar. Donc avem encara una altra missió aquest any d'haver fet una versió nova d'aquella cançó, que és la frase del Premi 2024, és l'himne cançó del Premi 2024, doncs estem contents de prepausar a cop. Per vos fer veure que se sabets pas on són les balados, que és França, Itàlia, Piemont, aquí, la frontiera, i les balados, aquests la Valpò, Ustano seria així. La Chambra d'Oc, que és en Valmairo, és així també, i també dins la Valmairo hi ha l'Espai Occità, que és una altra grossa institució que seria un poc com el Cir d'Oc, a nivell occità gros, però per les balados, és a dir, és una gran biblioteca multimedial i són al costat, just dins la Valmairo. Ici, al nord, hi ha qualques municipis que han causat de s'identificar amb el francès, és a dir, la llei permet també d'argent per el munt que dits que són de vilatges francofons, i així al nord també hi ha les balados franco-provençalos, de munt que parlo franco-provençal. Dins aquests balados ja la llengua és un pau entre mi i de les dues, hi ha un continuum fort, cantivau de cops els compreni pas perquè és un occità força... És a dir, la diversitat és enorme, per vos dir, perquè quan han ensajat, que ho ha fet la muela de fer l'occità alpí estàndard, és ben faig, però la diversitat de tota aquella riquesa hi podia pas ésser. E a cosa vei dins el territori, dins el món que parlo aquelles llengües. Toqui trop de causes dins una mateixa presentació, però hi ha bastant de temps per parlar amb vosaltres dins la meva vida vidanta, doncs va aquí, Balados Occitanes d'Itàlia. I això, és bastant important, diguem que acabi així.
com a co pot escoltar les vostres qüestions. Gràcies. Jo més que una pregunta, jo simplement vull... perdó, gràcies, Ivan. Jo més que una pregunta... Francesc. Sí. Jo més que una pregunta és fer-te un comentari, Mariona. Jo des del projecte Sapiència Occitana nosaltres utilitzem bàsicament les xarxes per tal de comunicar els nostres articles de ciències i d'humanitats. Utilitzem unes quantes de les modalitats de la llengua, de l'occità, però ens quedem molt sorpresos perquè tenim lectors d'arreu del món. Òbviament la majoria provenen, perquè no es pot distingir, la majoria ens provenen del territori França, és a dir, la major part d'Occitània, no? I el segon és el territori que diríem Espanya, que hi hauria la Vall d'Aran i Catalunya. Però ens quedem sorpresos de que bona part de la resta d'Europa i sobretot Amèrica ens llegeixen moltíssim i ens envien comentaris i fins i tot ens han demanat si podien traduir des del Brasil al portuguès alguns dels nostres articles. On vull anar a parar amb tot això és que realment les xarxes són bàsiques per a les llengües anomenades minoritzades o minoritàries, però trobo naturalment que també serveixen per a unir, perquè bona part d'aquestes persones que ens llegeixen, sobretot al continent americà, són persones que són amants de la romanística, alguns són descendents d'occitans, per exemple, però bàsicament són persones que no tenen gaire problema per entendre l'occità encara que no el sàpiguen parlar, encara que no el sàpiguen escriure, però ens trobem molt sorpresos d'aquest seguiment que tenim arreu del món. I això naturalment pot, la diàspora occitana, que jo de vegades en dic, pot unir-la considerablement. A través de les xarxes socials. Nosaltres és a través d'articles, diguem, de coneixement i divulgació, però naturalment a través d'altres activitats també es poden unificar i es pot reunir. És en certa manera com una mica el Premi Ostana, no? Que reuniu gent de tot arreu del món, doncs en certa manera les xarxes ens poden ajudar a aconseguir-ho, aconseguir que la diàspora realment no sigui una diàspora. És el comentari que volia dir. Merci pla, Francesc. Gràcies, Mariona. Has de dir que jo he anat també a retirs per temes diversos, Vull dir que això és més habitual del que sembla. Sí. És molt més habitual. Que bé. Sus aquò que diziós, hai pas pensat, hai cercat un pausos a YouTube e hi ha de munt que ha de cadenes d'altres temes coneixen l'occità, s'informen e fan de vídeos. Aquest tipus ha un canal, sabi pas de què, ha 1 milió de subscriptors e ha decidit en anglès de parlar de la vergonya en anglès. In the case of France in the Utsita language, something called vergogno happened. Vergogno is a term in the Utsita language that means shame, and it's a term used to describe the intentional destruction of most of France's regional languages. Now, if you didn't know, France used to have many more regional languages other than Standard French. To be fair, some central dialects and others can be described as dialects of French, but however, in many regions of the country, especially in the south, many of these are entirely separate Romance languages. Some, like Basque, Breton, and forms of Dutch and German, are not Romance languages at all. So if you've never heard of Utsita, it's a language or grouping of languages spoken in southern France and a little bit in northern Spain. It's also closely related to the Catalan language. During the medieval period, Utsita was a celebrated language of song and poetry, and it was spread throughout Europe by many traveling troubadours. Up until about a century ago, Utsita was the primary language of most of southern France and about half of France's population. So France's central government had tried to discourage the use of regional languages and dialects since the 1500s, but this became much more forceful after the French Revolution of 1789. The French school system was very central in targeting these regional languages and dialects. Even up until recent times, students who... Aquò és un que per vos far veure que recentment, cada 2 o 3 mesos, s'escrives occità sus YouTube, hi ha de munt internacional que és pas ligat a les llengües, que fa de contingut perquè li interessa la temàtica i doncs hi ha de munt de milions de seguidors que comencen a s'interessar per la llengua. Donc, potencialment, cada cop de mai
hi ha damunt aleatori, diria io, que s'interessa de temàticos, diria io, dal punt de vista social, de la curiositat, és a dir, pas un que damunt de llengües. I hi ha de vídeos com aquest que su TikTok, dins un minut o 2 minuts, faig un gros resum de la història de l'occità amb qualques imatges. Jo, seriós, mai he reuscit com ell. E un altre vídeo que vos volia far veure és, e a coi arribi pas perquè coneixi pas, la intel·ligència artificial que li han demandat de generar de fotos del món occità. E com a un pau suspres vos volia mostrar... Resilient Romance-speaking ethnic group have a fascinating history in the enchanting region of Occitania. In the past, they represented a significant portion of the French population. However, despite their profound influence, the French Parliament unfortunately rejected a bill for the ratification of the ECRML. This arduous journey towards recognition has posed numerous challenges. Consequently, their language, once widespread and vibrant, now teeters on the brink of extinction. This ongoing struggle underscores the pressing need to preserve and celebrate the rich cultural heritage of the Occitans. Già faccio, dicono che sai pas troppo so che dire su come dicono che l'intelligenza artificiale penso che trovo disponibile e fai un'immagine di ciò che penso serio il mondo occità senza vedere le foto delle persone e così ho vau pas analizzare ma serio veleu oggetto di una tesi doctorale perché hi ha de causes che veleu fan pensare a Mistral, a les seves obres de la Camargo francesa o la manera de vestir, hi ha d'altres causes completament un misteri més interessant. Un altre drallo que m'atrevissi pas a entrar i dintre perquè és pas la meva causa, ma sabem pas el que pot portar. Occitan people. Se può dire un becciaire? Io mi pensi che, finto, mamma meto parlavo asturià e io ho mai parlato asturià. E io mi interesseria l'occità sì perché se parla di trobadors a filologia pensi che hi bon gust. Sabes? Que dintre de l'occità trapos de causos, trapos de autors de trio, dic autors perquè s'ho parlat d'escribes, de musicians, és bastant complicat que si has bon gust t'interessaràs a l'occità perquè hi ha de continguts de qualitat. Me pensi que és bo, el munt que té trapos a l'escola occitana d'estiu, la major part d'aquelles gens són pas necessàriament interessats a les llengües, són interessats a aquells continguts de qualitat que arribes que en occità. Fuet mon cas, L'apreni aquells continguts de qualitat que hi són pas que en occità. Merci, Manel. Si no hi ha més preguntes, doncs moltíssimes gràcies, Mariona, per aquesta xerrada que ens ha entrat a les xarxes i ens ha explicat un seguit d'experiències francament interessants. Doncs, un aplaudiment.